càmera en mà, aquest veïnat del Port d'Andratx no ha tingut cap inconvenient en fotografiar aquests ciclistes en ple moment de micció, a les portes de casa seva. Això és vergonyós. Les fotografies que ens mostra Antoni tenen només uns dies, però ja fa anys ens assegura que veu com els voltants de casa seva s'han convertit en un bany públic improvisat. Fins i tot, ara fa dos anys, hagué de posar una barrera automàtica perquè els ciclistes, diu, entraven dins la seva propietat. I sortia, i damunt pareixia que se'n fotien de xanti de la festa. I no només és això. No només és això. Quan venen els de Cincerso en Sibèren, sí? Dos més de lo mateix. Dimecres passat, les càmeres d'IV3 Notícies foren testimoni de la situació que denuncia Antoni i que es repeteix, ens diu, al Manco, tres pics per setmana. I además que hay baños, porque ahí mismo hay servicios. Es que está a dos pasos. Acabamos de entrar nosotros. Eso, como ya digo, es mejor multarlos. Una multa de 90 euros com la que pagà aquest ciclista, però que no convenç Antoni com a mesura per acabar amb el problema. Multar tampoc no és la prioritat del Batlle. Llorenç Suau ha rebut avui matí Antoni per conèixer la situació de primera mà. Ja fa uns dies, però, ens diu Suau que la policia turística del municipi informa els ciclistes de la prohibició de fer les necessitats en plena via pública. Hi ha serveis, tant a la Llonja com a l'Escut de Vela, vull dir que a 50 metres a cada costat hi ha banyos públics i aquesta gent, pues, per peresa d'anar-hi o per desinformació, pues, no ho utilitza. No? Per això el consistori planteja instal·lar panells informatius a la zona indicant l'ubicació d'aquests banys més pròxims i no descarta estudiar la possibilitat de posar-ne de portàtils.